I en el bàsquet també estaven pendents d'una altra final. Una final que també es va celebrar molt a Sant Pere de Ribes perquè, evidentment, hi havia el ser o no ser primera catalana. No amb un ascens pel mig, sinó amb un partit decisiu per la permanència. El que és el bàsquet Ribes queda cinquè de la Lliga regular. Gairebé es classifica per la fase d'ascens, però no, perquè aquesta temporada els quatre primers jugaven fase d'ascens i del cinquè en avall, doncs directament fase de permanència. Però clar, com ha anat la fase de permanència? Que el Ribes ha perdut molts més partits dels que preveiem, aquí tothom s'ha espavilat i l'equip d'Arnau Martrat s'ho va haver de jugar, Jordi, tot, absolutament tota una carta aquest dia i en una seu neutral, també, tela. Sí, Esparreguera va ser en aquest cas on es van disputar tots aquests partits de la fase de permanència a Primera Catalana, i la veritat és que s'enfrontaven al CEP Sant Jordi i els d'Arnau Martrat sí que van estar tens i ja van començar arrasant des del primer minut. Clar, no volien sorpreses. 21 a 8 d'inici, la primera meitat del Ribes és un escàndol a nivell de llançaments de 3, perquè comença a clavar triples a un nivell espectacular, en fa 9 abans d'arribar al descans, dels quals 3 repartits entre Alexander Schiffler i 3 més, per tant 6 entre els dos de Josep Agustí, tots els del Pep en el segon quart, i això ja marca el camí, perquè el 42 a 25, que són 17 punts d'avantatge, és un avantatge com per saber-lo gestionar, i a més el Ribes no és un partit que tingui altres oportunitats, és aquest dia i aquesta hora, per tant tot el que no fessis avui te n'haguessis empenedit. El Ribes que va aconseguir mantenir, gestionar aquest avantatge ampli, que va arribar a ser de 20 punts al final del tercer quart, i la victòria, que per tant dona al bàsquet Ribes la permanència. Una bona victòria, i ara a respirar tranquil i a mirar què passa la temporada vinent. Però al final, després de tot el patiment en aquesta fase de permanència, on l'equip no va acabar de treure bons marcadors, doncs s'ha aconseguit la permanència, seran un any més a Primera Catalana, i ara a veure què passa l'any vinent. Es coneixien molt bé els dos equips, perquè el CEP Sant Jordi i el Ribes ja havien coincidit en la primera, amb la fase prèvia. El Ribes havia guanyat els partits, però també és veritat que algun d'aquests partits havia estat molt igualat, de tallets. El fet que fos Esparreguera en una seu neutral, evidentment, obria absolutament tot de bat a bat, i aquí el Ribes va ser superior. De fet, sobre el paper, el Ribes era molt superior a molts dels rivals que s'ha trobat en aquesta fase de permanència, però noi, una vegada hi ha el salt entre dos i una vegada la bola comença a moure, doncs evidentment guanyes si ets millor en aquells 40 minuts, no et serveix de res ni abans. És que és la mala passada de ser cinquè a la fase regular i haver de jugar en un partit, jugar-te la permanència. Aquí encara, però sí? Tots els partits previs donen la impressió que no et tocaria estar aquí, que estàs clar, desanimat, clar. Que no és la lluita, no és la posttemporada que tu desitjaries, no. I al final hem estat a punt de pagar-ho car. Per això, però quan ha tocat posar-se al mono de treball, l'equip ho ha fet, s'ha anat a per totes i va aconseguir aquesta bona victòria, que no va poder celebrar a casa, va ser Esparreguera aquí al costat, però al final victòria i un any més a Primera Catalana per aquest bàsquet Ribes. Doncs moltes felicitats també pel conjunt que encapçala Arnau Martrat.